Què tal? Avui és 4 d'abril del 24. La Guàrdia Civil vol saber si Gerard Piqué va pagar comissions a Rubiales per l'adjudicació de la Supercopa. Per la seva banda, Rubiales, que està sent investigat, va dir a l'entrevista a La Sexta que mai es podrà demostrar que té diners il·lícits fora d'Espanya i que els seus diners són fruit del seu treball i dels seus estalvis. Per cert que avui a La Vanguardia hi ha un titular que diu que la trama Rubiales va enviar diners a la República Dominicana. A tot plegat, noves eleccions convocades, en aquest cas al si de la Federació Espanyola de Futbol. Són pel 6 de maig, molt poc temps per preparar-se, un mes i molt poc. Bona notícia per la salut, pels malalts de Parkinson, perquè un fàrmac per l'obesitat frena aquesta malaltia segons un nou assaig clínic. En futbol, Manchester City 4, Aston Villa 1 i Arsenal 2, Luton 0. Són partits de la Lliga Anglesa disputats ahir a la nit, jornada 31, que van posar l'Arsenal líder provisional a l'espera del Liverpool, que juga avui contra el Sheffield. En bàsquet NBA, Malachi Flynn dels Detroit Pistons ha anotat 50 punts sortint des de la banqueta en la derrota del seu equip contra Atlanta Hawks. Avui que és Sant Plató, abat del segle VIII a Constantinoble, l'actual Istanbul, la que era la capital de l'imperi romà d'Orient, i per molts anys s'hi celebrés l'aniversari. Pel que fa al temps, dia de sol, com els passats, i seguiran pujant les temperatures. Això és tot per ara. Gràcies per la vostra atenció i que vagi molt bé el dia.